Ho hem vist en portada. El tribunal ha acordat mantenir la llibertat provisional per Iñaki Urdangarín. No haurà d'entrar a la presó i tampoc li retiren el passaport. Ana Rubio, Audiència Provincial de Palma, bon dia. Però sí que haurà de comparèixer als jutjats. Bon dia, així és. Iñaki Urdangarín i Diego Torres estan en llibertat provisional. La vista de mesures cautelars ha començat a les 10:30 del dematí i ha durat mitja hora, però Iñaki Urdangarín i Diego Torres no han conegut la decisió del tribunal fins a la 1 del migdia. Com ja hem dit, el tribunal no accepta la petició de presó preventiva del fiscal Pedro Rac i dicta llibertat provisional per a tots dos. Això sí, estableix altres mesures cautelars. Tots dos hauran de comparèixer periòdicament en seu judicial i a Diego Torres se li retira el passaport. A Iñaki Urdangarín no se li retira aquest document i, per tant, no tindrà problema per tornar a Suïssa. La cita ha començat puntual a les 10:30 del dematí. Poc abans havien arribat per separat els dos exsocis, Iñaki Urdangarín i Diego Torres. Després d'una vista que ha durat mitja hora, s'ha conegut el contingut de la petició de mesures cautelars del fiscal Pedro Rac. Per al marit de la infanta, presó eludible amb una fiança de 200.000 euros i per al seu exsoci, la fiança sol·licitada era de 100.000. Un cop escoltades les parts, les tres magistrades han iniciat la redacció de la interlocutòria. Pocs minuts abans de la 1 del migdia s'ha comunicat la resolució. Iñaki Urdangarín no entrarà de moment a presó i no haurà de pagar fiança. El tribunal ha desestimat les mesures sol·licitades pel fiscal Orrac i ha acordat mantenir la llibertat provisional per al marit de la infanta. Urdangarín haurà, això sí, de comparèixer el primer dia de cada mes davant l'autoritat judicial, però podrà fer-ho a Ginebra, on resideix actualment. També haurà de comunicar al tribunal qualsevol desplaçament fora de la Unió Europea o si es produís un canvi de domicili. En el cas de Diego Torres, també es manté la llibertat provisional, però se li ha decretat la prohibició de sortir del territori nacional, ha d'entregar el passaport i comparèixer al jutjat el dia 1 de cada mes. Així mateix ha de comunicar qualsevol canvi de residència. Un cop coneguda la decisió judicial i amb pocs minuts de diferència, Torres i Urdangarín han abandonat la seu de l'Audiència Provincial de Palma i ja viatgen cap als seus domicilis respectius. El cunyat del rei Felip VI ho ha fet entre les escridassades dels ciutadans que en aquells moments es congregaven a les portes de l'edifici. Les parts tenen ara 3 dies per presentar un recurs de súplica si així ho consideren oportú. Ja ho han dit, finalment el fiscal Pedro Rac ha demanat avui presó preventiva sota fiança per Iñaki Urdangarín i Diego Torres. Ho ha fet perquè considerava que les penes eren elevades, perquè hi havia risc de fuga i també perquè considerava que els indicis incriminatoris havien quedat suficientment reafirmats a la sentència. Finalment el tribunal no ha acceptat els seus arguments i això sí, estableix un termini de 3 dies per presentar possibles recursos. En sortir de l'audiència avui, Pedro Rac no ha fet declaracions als periodistes. Sí, està aquí. Ha estat el darrer a arribar, ho ha fet tot sol, a les 10:15 del matí, tan sols un quart d'hora abans que comences la vista. Ja han davallat del cotxe Iñaki Urdangarín, que venia equipat amb una motxilla, ha estat escridassat per les desenes de curiosos que feien guàrdia a la plaça d'Esmercat, uns crits que ha rebut amb semblant seriós i sense dir paraula. Aquí ja l'esperava el seu advocat, Mario Pascual Vives, que visiblement més relaxat ha entrat en l'audiència saludant els mitjans de comunicació. Però sense contestar a cap de les seves preguntes. El seu exsoci, Diego Torres, ha arribat en taxi poc abans de les 9:30. En aquesta ocasió sí, acompanyat pel seu misser Manuel González Peters. Qui minut després i davant l'atenta mirada de tots s'ha tornat a sortir per saludar. Oh, qué bonito. Coneguts de la premsa. Hòstia, però perdona. ¿Cómo estás? Bien, ¿y vos? ¿Todo bien? Bueno, recuperando. Entre uns i altres ha arribat el fiscal anticorrupció Pedro Rac, somrient i ja amb la decisió presa. Les més de matineres han estat les magistrades que formen el tribunal que jutja el cas Nus. Rocío Martín i Eleonor Moyà han entrat quan encara era fosc i les portes de l'audiència encara estaven tancades. La ponent Samantha Romero ho ha fet poc després escortada. La seu de l'Audiència Provincial ha estat avui flanquejada per la Policia Nacional. Uns 50 agents han participat en el dispositiu de seguretat desplegat amb motiu de la vista celebrada aquí avui.
La plaça del Mercat s'ha tancat al trànsit. Només hi han pogut circular ells, els policies i els cotxes amb els quals han arribat les parts. Les mesures de seguretat s'han extremat des de primera hora. Agents de la unitat de subsol i de la unitat canina han inspeccionat el clavegueram i els voltants de l'audiència. I a les portes de l'edifici i també, des de ben prest, periodistes i més de mig centenar de càmeres de mitjans de comunicació locals, nacionals i internacionals. Última hora. Diari de Mallorca. Tots acreditats i col·locats a les tres zones habilitades per a la premsa. Entre periodistes i policies també alguns curiosos i aquests treballadors que han aprofitat la nombrosa presència de mitjans per protestar contra els acomiadaments petits de la seva empresa. Tot plegat, un desplegament informatiu i policial que recorda el que es produïa a les portes de l'EBAP durant els dies clau del judici del cas Nóos.